A principis del segle XX, el model d'àtom que s'imposava era el model que havia preconitzat el senyor Thomson, J.J. Thomson, que era poc més o menys semblant a un púding, és a dir, una massa de càrregues positives, de càrregues positives i les càrregues negatives incrustades a dins. Un àtom compacte. Un dels seus alumnes, un neozelandès que anomia Ernest Rutherford, no estava convençut o no estava fins i tot d'acord amb aquest model i va posar a punt i elaborar, i dur terme, un experiment emblemàtic ben conegut que recordarem aquí en un instant. Aquest experiment estava orientat a aclarir quina era l'estructura real d'un àtom. Ell va enfrontar una làmina d'or molt fina, un pa d'or, a una font de raig alfa. Els raigs alfa són nuclis d'àtoms d'heli, els quals, com a bon nucli, se'ls ha desposseït dels electrons, és a dir, que són aquests nuclis en càrrega més 2. Aquests nuclis provenents d'una font de radi eren emesos, col·limats, i a través d'un raig prim topaven contra un pa d'or. El que va observar Rutherford, i ho va meravellar moltíssim, i això ho explica en els seus comentaris en el comunicat que va fer a l'Acadèmia de Ciències anglesa, el que va veure és que la major part d'aquest raig alfa travessaven tranquil·lament el pa d'or. Això ho va veure, ho veu, col·locant una làmina de sulfur de zinc que anava movent amb un microscopi i observant els impactes lluminosos que produïen els raigs alfa que pegaven en aquest lloc. Anava movent la pantalla de sulfur de zinc i observant i comptant el nombre d'impactes que hi tenia. La major part, la immensa majoria de raigs alfa travessaven el pa d'or, alguns es deflectaven cap als costats, alguns fins i tot 90 graus, però el més impactant per ell, el que va deixar realment sorprès, és que alguns tornaven pràcticament enrere. És a dir, que aquests raigs alfa, que així mateix eren unes partícules pesants, topaven contra qualque cosa molt robusta perquè rebotaven. A partir d'aquí ell va postular el seu model d'àtom, que consistia en un nucli on es concentra tota la càrrega positiva, més endavant es va descobrir que també hi havia neutrons neutres, i concentrava pràcticament tota la massa. I en òrbites concèntriques progressivament més en fort del nucli, les càrregues negatives dels electrons amb molt poca massa, unes 2.000 vegades més poca massa que els protons, i que contrapesaven elèctricament la càrrega positiva del nucli. Aquest nucli, aquest àtom, que aquí no està ni de molt, com sempre que hi ha una representació d'aquest tipus, dibuixada a escala. Si dibuixéssim a escala, reduint-ho en el món que ens afecta en el centre on treballem, si això és la plaça de Cor de Palma i col·locàssim el nucli aquí en forma d'una pilota de futbol, els electrons vendrien a estar si fa no fa per les avingudes i serien com a gran d'arròs els primers electrons. Aleshores, tota aquesta distància realment important entre la plaça de Cort i les avingudes està buida, no hi ha electrons ni n'hi pot haver, no hi ha òrbites permeses aquí de dins. Això és una imatge més real del model atòmic de Rutherford, un gran buit amb tota la massa concentrada en el centre, massa i càrrega positiva més els neutrons. És clar, aquest model planteja com mínim dos problemes importants que enumerarem aquí i intentarem contestar en aquest vídeo el primer, la solució, l'explicació del primer problema, i un altre vídeo el segon. Primera, per què els electrons no cauen en el nucli? Els electrons tenen càrrega negativa, les càrregues negatives se senten atretes amb molta força per l'atracció electromagnètica de les càrregues positives, i no obstant això els electrons que movent-se entorn del nucli en càrregues elèctriques haurien d'anar radiant energia i per tant perdent energia, no fan una espiral i acaben caient en un altre nucli en un temps molt curtet, de l'ordre de 10 elevat a menys 15 o menys de 8 segons. Això no passa. En segon lloc, el nucli és estable en general. Hi ha nuclis inestables relativament, però molts de nuclis són estables, concretament per exemple de l'oxigen, que és una cosa que respirem contínuament. El nucli no hauria de ser estable a primera vista perquè dins ell hi ha càrregues positives que estan molt a prop unes de les altres. La repulsió electrostàtica
entre les partícules, els protons que formen el nucli és molt important. Aleshores, francament, el nucli no hauria de ser estable. Contem que hi ha una força gravitatòria en el nucli que es pot calcular-se per la llei de Newton, que seria el producte de les masses, que en aquest cas són iguals, compten que siguin dos protons, dividit entre la distància que les separa. G val 667 per 10 a la menys 11. Les masses de l'electró a la base al quadrat seran poc més o menys 1,67 per 10 a la menys 27 quilos, i això va al quadrat perquè els dos protons són iguals. I la distància, aquí el terme de distància aproximada, però si fa no fa 10 a la menys 14 o 10 a la menys 15 és un valor adequat, i naturalment això ha de ser al quadrat. Això dona un valor que va aproximadament a 10 a la menys 34 newtons. La força electrostàtica corresponent és de 200 newtons, el calculam la llei de Coulomb, de 233 si no fa. És a dir que la força electrostàtica hauria de fer rebentar els nuclis. Si no rebenten és perquè hi ha alguna altra força que nosaltres no coneixem que manté els nuclis estables. Aquesta, la descripció d'aquesta força és la que abordarem en un vídeo posterior. En aquest tema intentar contestar la primera pregunta: per què no cauen els electrons? Abans d'això, i avançant-nos en el que veurem llavors, donem una descripció completa de les partícules elementals de quasi totes que constitueixen allò que es diu el model estàndard, que avui dia és el model que considera que explica l'estructura de la matèria. Existeixen partícules de matèria, aquestes 12 d'aquí són les partícules que formen tots els cossos que coneixem, i partícules portadores de forces com aquestes d'aquí, es diuen bosons. Aquestes partícules que constitueixen la matèria tenen totes espín, és a dir, una mesura de gir de les partícules tenen totes espín fraccionari, totes. Les partícules que transmeten forces tenen totes espín sencer, mai tenen espín fraccionari. Les famílies que constitueixen la matèria venen organitzades en tres famílies: primera, segona i tercera. De fet, el món real només està constituït per la primera. Les altres dues famílies les hem observat en altres en els detectors, en els acceleradors de partícules i en els experiments de física de partícules, però no s'observen en el món real. Cada família està formada per dos quarks, un neutrino i dos leptons, un dels quals un neutrino. Els quarks de la matèria normal són el quark 1 i el quark D. El quark 1 és el quark més senzill, més lleuger, 2,4 megaelectronvolts d'energia, i el quark D, 1 és per up, per amunt, D és per down, per avall. El quark D té una massa de 4,8 megaelectronvolts. Això de mesurar la massa nuclear d'energia ve de l'equació de Einstein. Nosaltres aclarim d'aquí CM, doncs quedarà E dividit entre C quadrat. Aleshores, se mesura la massa moltes vegades en les unitats de l'energia, omitint, encara que hauria de ser com a denominador, C quadrat, perquè tothom dona per descomptat que és. El motiu és que així se dona la massa en unes unitats compactes, còmodes, amb números correntets, 2,4 megaelectronvolts, en contra de donar-la en quilos, per exemple, que seria més envitricollat. Continuem amb les partícules. La primera partícula, el neutrino corresponent, el neutrino és una partícula estranya, li dedicarem també un capítol. El neutrino és una partícula que considerem que o no té massa o la té molt petita. De fet, en deu tenir. Hi ha consideracions teòriques i alguna observació que indiquen que en tenen, però és tan petita que a hores d'ara no la puguem mesurar. El neutrino no és afectat ni per forces electromagnètiques, ni per forces gravitatòries, ni per la força que junta els nuclis, que descriurem més endavant. Només és afectat per una altra força que es diu força feble, que és la responsable de les desintegracions nuclears. I finalment, el darrer lector que coneixem d'aquesta família és l'electró. Té càrrega elèctrica menys 1. El quark 1 té càrrega elèctrica 2 terços i el quark D menys 1 terç.
Per donar una idea, un protó està format per un i dos quarks U i un quart D. Aleshores la seva càrrega és 2/3 per aquí, 2/3 per allà, tornem a escriure 2/3 per un, 2/3 per l'altre 1 i menys un terç és quart D en resultat global, sumant aquestes tres càrregues més 1, que és el valor de la càrrega que nosaltres tenim observada en el protó. L'electró té càrrega menys 1. La segona i la tercera família són formalment iguals, dos quarks, quark charm encantat, quark strange estrany, un neutrí muònic i un muó. Un muó és un electró més feixuc, molt més feixuc. I la tercera família, un quart T top, B bottom, més feixucs a la vegada. El quart T va ser el darrer que se va trobar, és un quart molt gros, el neutrino corresponent i l'electró superpesat corresponent, que és el tauó. I després ve la família de les partícules portadores de força. El fotó transporta o transmet l'energia electromagnètica, no té massa, no experimenta el temps. El gluó, que és la partícula que transmet la força, que veurem més endavant, que manté els nuclis units entre els quarks. El gluó és una partícula que es mou entre els quarks. I el bosó Z0 i els dos bosons W positiu i negatiu, que tots tres junts s'encarreguen d'intervenir en la força feble. Això és una descripció per damunt de totes les partícules que coneixem en el model estàndard. S'ha de dir que no hem fet intervenir la gravetat, perquè la gravetat és tan petita que entre partícules individuals no val la pena tenir-la en compte. No obstant això, hi ha dues partícules més que es podrien considerar. Una és aquesta, el bosó de Higgs, que ja ha estat trobat a hores d'ara, i l'altra és la partícula G, el gravitó amb espín 2, que transmet la força gravitatòria, tot i que en aquests moments el gravitó és una hipòtesi, no ha estat trobat mai, tot i que se cerca. En aquesta representació es veuen més bé els quarks. Només la primera família, diguéssim, aquesta, són els quarks del món real, U i D, en l'electró i el neutrino electrònic que els correspon. Aquesta família i aquesta família només s'han observat en els experiments de laboratori que s'han dut a terme fins ara. Per donar una idea de les mides de què estan parlant, recordem que la nostra vista no arriba massa més enllà d'una dècima de mil·límetre, 10 a la menys 4 metres. Els bacteris tenen, si fa no fa, 10 a la menys 5 metres cadascun. La llum visible va, en quant a longitud d'ones, entre 10 a la menys 6 i 10 a la menys 7 metres. Un àtom aproximadament, hi ha àtoms de moltes mides, però uns 10 a la menys 10 metres. Els nuclis atòmics entre 10 a la menys 14 i 10 a la menys 15 metres. Quarks i electron deuen anar per 10 a la menys 18 metres. I la mida més petita, la distància més petita que han pogut que ha intervengut en alguna forma de càlcul, no la mesurada perquè estan molt lluny de nosaltres podem mesurar, és el que es diu radi de Planck, on es produeixen les irregularitats aleatòries quàntiques, que és 10 elevat a menys 35 metres, realment molt petit. Tal com havíem dit, anem a veure per què no cauen els electrons sobre el nucli. I no hi cauen, o l'explicació de per què no hi cauen la va donar, com sempre, Einstein, a través de l'efecte fotoelèctric. Recordem de què anava això. Quan una superfície metàl·lica és il·luminada per llum, es desprenen electrons. Ara bé, el llum no pot ser qualsevol. Ha de ser una freqüència a partir d'una freqüència determinada. D'una freqüència determinada endavant es desprenen electrons. Si s'il·lumina la superfície metàl·lica amb una altra longitud d'ona més baixa, per molta intensitat que se li doni, no es desprenen electrons. És a dir, es aconsegueix una freqüència llindar a partir de la qual surten electrons i abans d'això no en surten. Einstein, coneixent l'explicació que havia donat a la hipòtesi quàntica de Max Planck, en què l'energia es transmet en paquets, conservarem F per la freqüència, que és una forma més moderna d'expressar-ho. L'energia es transmet en paquets, l'energia de les partícules elementals, no qualsevol energia. Es transmet en paquets discrets,
que són múltiples d'una constant h multiplicada per freqüència, va aconseguir explicar aquest fenomen. S'ha de dir que aquesta l'energia màxima, això és una representació de l'energia màxima dels electrons despresos en funció de la freqüència. Aquesta energia màxima, una vegada superat el llindar, tenia una pendent de h, té un pendent de h. Einstein va dir, els electrons que estan a dins el metall estan com si estassin amagats, tancats a dins un pou d'energia. Si vosaltres doneu energia en aquest fotó, en aquest electró, en fotons de llum, i la freqüència d'aquests fotons no és suficient per treure-lo d'aquest pou, l'electró s'excitarà i el desexcitarà sense sortir de metall. Pot ser que s'exciti més, quasi fins a sortir, i el desexciti més, però sense sortir de metall. A partir de certa freqüència d'aquest llindar, l'energia és tan grossa que es comunica des fotó a l'electró que l'electró aconsegueix superar aquest pou i sortir. Tot l'excés d'energia, aquest excés d'aquí, respecte al pou de potencial, que és el llindar, aquest nivell d'energia d'aquí és el nivell llindar que veiem aquesta representació gràfica d'aquí dalt, tota aquesta energia se manifesta com a energia cinètica, que és aquesta energia màxima que nosaltres mesurem. L'equació d'Einstein, l'equació tan famosa d'Einstein de la relativitat restringides, E igual a mc quadrat. Doncs nosaltres podem aclarir la massa com a E dividit entre c al quadrat. El moment d'una partícula és massa per velocitat. Si estem parlant d'aquests fotons, és massa per c. És a dir, substituint això aquí baix, E dividit entre c quadrat multiplicat per c. És a dir, E dividit entre c. E és h nu, hf no és la manera antiga de referir-se a la freqüència, dividit entre c, i f dividit entre c, nosaltres sabem de qualsevol ona que la velocitat d'una ona és freqüència per longitud d'ona. Per tant, això és h dividit entre lambda. En aquest punt apareix un dels nobles, dels pocs nobles, que el dia que decideixen fer feina se'n surten i ho fan bé. Era un duc francès, va ser el vuitè duc de la seva família, Lluís Víctor de Broglie. De fet era de família italiana, aquest Broglie és la conversió Broglie en francès d'un llinatge italià. Això que hi ha aquí baix és una foto interessant per els personatges que apareixen. És una foto de les conferències Solvay. Escriurem aquí si vol més clar. Solvay, on apareixen alguns dels personatges cèlebres de tota la física de partícules. Evidentment, al mig de tot, Albert Einstein, com no, el personatge més destacat, i abans de parlar ningú més, poden notar que hi ha una dona, Marie Curie, en el nivell de qualsevol dels que estaven aquí. Dissortadament no venia una. Louis de Broglie és aquest senyor que guaita per aquí darrere, i altres personatges interessants són aquest d'aquí, Erwin Schrödinger, diguem fer foto un dels pocs dies que no havia sortit festejant el Lota, que era la afició a banda de la física. S'ha dit que aconseguia fer les dues coses amb molta perícia i se'n sortia molt bé. És que aquest és Wolfgang Pauli, els principis d'exclusió, i aquest de vora Werner Heisenberg, un altre gènit que hauria estat molt més si no havia estat per les seves aficions nazis. Aquest que guaita discretament per aquí darrere és Niels Bohr, un cervell que posava en dificultats qualque vegada el propi Einstein. Bueno, aquest senyor Lluís de Broglie va tenir una idea brillant que el Premi Nobel. Va dir, si aquesta dualitat, aquesta natura d'ona que assignam en els fotons també la fem compartint els electrons, arribarem a conclusions interessants. És a dir, el que ell deia és que els electrons no són purament partícules, sinó que són alguna altra entitat que comparteix natura d'ona i de partícula. És a dir, un electró té una massa, com qualsevol partícula, però també té una longitud d'ona i naturalment una freqüència associades que li permeten portar-se com una ona. De fet, hauríem de confessar que nosaltres no sabem com es porta un electró, perquè nosaltres en el món real aquesta dualitat ona-partícula no la coneixem. De fet, qualsevol objecte macroscòpic té una ona associada,
però la longitud d'ona d'aquesta ona que està associada és tan petita, de l'ordre per un objecte petit, de menys 37 metres, que nosaltres no ho notem. Per tant, o no en té, o en tot cas si en té, nosaltres no ho podem mesurar de cap manera, perquè ningú pot mesurar coses tan petites avui dia. En definitiva, Lluís de Broglie va assignar els electrons natura d'ona i de partícula. Fet això, resulta que si l'electró és una ona, serà una ona no com aquesta que envolta el nucli i no comença i acaba en el mateix lloc, és a dir, és una ona no estacionària en el nom, en la nomenclatura que correspon, sinó que haurà de ser una ona com aquesta, estacionària, que comença i acaba en fase. Per tant, tanca perfectament un bucle entorn del nucli i és estable. Aquesta té 6 nodes i aquesta d'aquí també és estacionària en té 8, però sobretot són ones estacionàries. Pot ser que un exemple tret del món real que recorda bastant bé que és una ona estacionària és una d'aquestes molles circulars que sense necessitat de cap sistema de suport sempre tenen forma redona, de forma circular. Hi pot haver molles més petites, molt més petites i més grosses i molt més grosses, però totes tenen forma circular. La pròpia tensió les fa mantenir la forma. En aquestes, i amb això quasi ja acabam, en aquestes zones estacionàries, la longitud d'ona, que és això d'aquí, és clar que ha de ser un múltiple de la llargada d'aquesta espècie de circunferència que descriu son entorn del nucli, és a dir que en lambda, que és la longitud d'ona, ha de ser igual a 2 per pi per r, que és la llargada de la circunferència. Com que lambda és h dividit entre p, com hem calculat abans o com va calcular Lluís de Broglie, n per h dividit entre p ha de ser igual a 2 pi r, o, reordenant un poc això, p per r ha de ser igual a nh n per h dividit per 2pi. H dividit per 2pi té nom, a física és una constant famosa, és h reduïda i se sol representar d'aquesta manera. En definitiva, el moment angular està quantitzat. Això, és bo recordar-ho, equival a un dels postulats d'en Bohr. Bohr ho va postular perquè d'aquesta manera, postulant això, li sortien els càlculs de l'àtom d'hidrogen com a mínim. Nosaltres, més que postular-ho, ho hem deduït a partir de la suposició d'aquest estrany i corrent príncep francès, duc realment francès, però pare de França, que va postular la natura ondulatòria dels electrons. Res més per aquest vídeo.